memoria. Figueroles en amigos, formen la nuestra comarca. Setmana d'actes culturals. I com sabem que estàs nerviosa i que desitges escoltar aquesta cançoneta que tant t'agrada, amb estima et dono l'enhorabona i et dic: Belén, comença la teua nit de ronda. Avui venim a cantar en esta nit rondallera amb paroles de capó. Eis tendrón de primavera, eres respiro de la alfora, dona viva del leño, eres la fiel bandera de nuestra festa mayor. Eres del pobre de Solera, con la ira del fester, poemas lesbis de llora y campanetes al voltear. Eres perfume de montaña y galantes de soberán. Chica fadrina, la Alcora te adora. Tierreta el corina, te muy estimar. Chica padrina de historia cuaya, dolça regina, dolça regina, te vinga a cantar. Molt bona nit. Me diuen que tinc que pesar-vos a totes, el qual és una meravella. Record del poema que vos va dedicar en principi a la regina, a la reina, Miquel Peris, que és un gran poeta castellanà. L'escuma sembla girar voltant-se, rouque davalla d'un pètal blau. Blanca poncella que és esgronçant-se, nacrada joia de llis palau. Randa que fila la blava onada, somni de verge, rosa al virar. Jazz de corruixes d'enamorada, somiadora voreta de mar. Quan xiuxeges cançons eternes, guarnint de perles ton blau camí, verge encisada, rep les fraternes tendres lloances d'un cor fadrí, d'un cor poeta que quan el vira l'anar i vindre del teu batec, del teix de pressa l'enyor sospira, fent la rialla que fa l'ofet. Goja, donzella, la primavera bellugadissa del teu festeig. Molt bé. Si va por tu ventana, la noche es callada, te vengo a cantar. Mujer, si va por tu ventana, y al son de la brisa, mi amor vuelve a ti. Mujer, si bajo tu ventana la noche es callada y te vengo a decir. Felicitats també a les dames que han acompanyat a Belén esta nit i que vos convidem també a que vingueu a seguir la nit de la ronda. Això és això. Gràcies. Gràcies.
l'epifania de la música, la inspiració dels poetes i la màgia de la lluna de l'Alcora fan realitat el somni de venir a rondar-te. Estàs acompanyada de família i amics, veïns i admiradors que venen entusiasmats a emocionar-se amb tu. La nit de la ronda, les dames i la reina és de les més esperades en esta setmana d'actes culturals. I com sabem que estàs nerviosa i que desitges escoltar una altra vegada aquesta cançoneta que tant t'agrada, amb estima et dono l'enhorabona i te dic que, Judit, avui torna a començar la teua nit de ronda. Que respire al cora, dona viva del leño, eres la fidel bandera de nostra festa major. Chica padrina de historia guaya, dolça regina, dolça regina, que vinga a cantar. En esta màgica nit d'estiu, on el cel és clarament estrelat, pels carrers de l'Alcora es diu que la lluna suaument somriu perquè un somni ens ha portat. Un somni fet xiqueta alcorina que inspira aquest bonic romans, com la peça de ceràmica més fina que l'artista amb il·lusió i harmonia crea amb la màgia de les seues mans. I no em queda dubte que ets tu, al veure tan activa i radiant la regina que espera el teu poble i a qui hem de dir majestat. Disposes de l'essència que cal tenir per als alcorins representar i del calor dels teus veïns que d'acaronar-te i gaudir-te orgullosos han d'estar. I jo, com a fidel trobador, et vull demanar que aquestes lletres amb admiració tornes a voler escoltar. Majestat, als vostres peus, no és vassallatge imposat que tot el poble rendís de tot cor al nou regnat. Judit, Paús i Branxat, nova regina d'enguany, nou somriure, esclat de llum, amb tot l'any per il·luminar. Majestat, als vostres peus, tota l'Alcora us fa tribut. Gràcies.